Bon dia, aquest vídeo és per parlar un poquet de com serà el lliurament 3, que se titula El món del treball i la comunicació professional. Seguim revisant aspectes de comunicació, de gramàtica, però sempre centrant-nos un poquet en els àmbits laborals. Anem a veure els apunts i començam en diverses situacions, com a converses telefòniques, resoldre o fer reclamacions, queixes, suggeriments, o transmetre les paraules que ha dit algú altre, és a dir, un discurs indirecte. Anem a veure. Aquí començam amb el tema de converses telefòniques, que sabem que en un entorn laboral, formal o semiformal, hi ha una sèrie de convencions o patrons que hem de seguir. Sempre, si volem que una intervenció, una comunicació tingui una coherència, i començarem amb una salutació. Normalment, quan agafam un telèfon, així en un lloc de feina, és normal contestar dient bon dia, IEDIP, en què el puc ajudar, o bon dia, el nostre nom. Normalment tenim ja definida una fórmula. De fet, moltes empreses, sobretot empreses grans, donen instruccions molt precises de com és que hem de contestar en el telèfon. Després hem de dir que està per què telefonam, explicar la cosa i finalment donar les gràcies, confirmar que estem d'acord i acomiadar-nos. Sempre correcció, cortesia, claredat són la pauta que hem de seguir. Després, un altre apartat de situacions laborals habituals és el tema de reclamacions, queixes i suggeriments. Aquí tenim un poquet de definició. Lèxic específic són paraules d'ús habitual, però he pensat que pot ser per recordar o tenir clar com s'escriu. Suggeriment en doble G, per exemple. I què més vos he posat per aquí? I d'aquest tema de discurs indirecte. Discurs directe és quan nosaltres parlam, i discurs indirecte és quan hem d'explicar una cosa que ha dit una altra persona. I això també s'ha de practicar un poquet per fer-ho bé, sobretot el tema dels verbs, els díctics. Avui mateix tornaré a ser aquí, per tant, va dir que avui mateix tornaria a ser aquí? No, va dir que aquell dia, el mateix dilluns, tornaria a ser a aquell lloc, que en aquell moment era aquí, a l'oficina. Aquí també explica com funcionen els verbs, i algú dirà, jo ara he de memoritzar això, però com pots mai? No, simplement has de veure i entendre els exemples. Una vegada més vos recomano que teniu els apunts en paper i cadascú se marca amb un fosforescent o amb qualque color, se marca allò que digui, jo això no ho sabia, això no ho hagués fet bé, o jo ara no hagués sabut que això s'escrivia així, i m'ho marc, perquè vull dir, de qualque manera, cadascú és responsable del seu aprenentatge i d'anar millorant, tenint en compte que teniu punts de partides molt diferents. Aquí exemples d'aquest díctics, de com convertim a l'hora de fer discurs indirecte, com canvien els pronoms, com canvien les oracions que són interrogatives, i aquí opcions per no haver de dir tot el temps. I ell va dir, i hi ha altres verbs possibles. Va anunciar, va demanar, va recomanar, va respondre. D'acord? Un poquet de tasques per aquí perquè aneu practicant. I seguim amb estructures complexes i connectors lògics. Els connectors són aquestes paraules com adverbis, preposicions, conjuncions, que serveixen per unir diferents parts de l'oració o del discurs. Aquí tenim com poden saber quan és que hem d'utilitzar aquesta forma verbal o aquesta altra. Aquí vos record que, tot i que les formes més generals són tu vas, nosaltres vam, vosaltres vau, ells van,
podeu dir i escriure perfectament vares, vàrem, vàreu i varen, són correctíssims. No és que siguin aquestes coses molt dialectals i rareses nostres, sinó que són unes formes més arcaiques del verb totalment correctes. En cas de dubte, vos recomano que consulteu softcatalà.org conjugador de verbs, perquè hi ha moltes pàgines amb els verbs conjugats, però aquest de Softcatalà això que fa és posar també les formes correctes d'Illes Balears. Així sempre, si tu no estàs segur d'un accent o això, allà ho podeu consultar. Aquí pos una conjugació verbal completa, per si qualcú no se'n recorda com era això, i com podeu veure, òbviament no ho hem de memoritzar, no tindria cap sentit, però ja podeu veure que cada verb, en perdre, té dotzenes de formes diferents. Imagineu-vos per algú que parli anglès com a llengua 1, que li vengui de nou tot això. Present en tenim un, el present és molt fugaç, futurs en tenim dos, el futur és molt incert, en canvi passats, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, molts de... perquè el passat és acumulatiu i pot ser més recent, més llunyà, pot ser un passat ja finit, això són els temps perfets, o pot ser un passat que dura, són els pretèrits imperfets. Bé, aquí teniu un poquet d'explicació, però tot molt pràctic, no de memoritzar gramàtica, sinó de a veure com s'escriuria això, com se diria això altre, igualment amb els connectors. En cap moment penseu que hàgiu de memoritzar tot això. Llavors que vos poses, que jo sé que s'assemblen però són un poquet diferents, m'estic trobant que molts d'alumnes comencen una oració dient ja que, i això no pot ser mai, ja que només pot anar després d'una coma, perquè introdueix una conseqüència de l'oració anterior. Malgrat que no ho deim gaire a Mallorca, però aquí teniu més opcions, no utilitzeu aquest barbarisme, a més, és totalment incorrecte. Es ve que no fa mal a les orelles, com si passen d'altres que són raríssims en fonètiques, que no són nostres, però és además. Per tant, com se diu correctament? Se diu a més, o hi ha gent que diu a més. També va bé, correcte. Què més tenim per aquí? Observacions de cosetes de pronoms. Els pronoms i en no existeixen en castellà. Això significa que si sou catalanoparlants o teniu el català com a llengua 1 o 2, ho heu après a utilitzar de manera molt intuïtiva, fantàstic, quan vulgueu aprendre italià, ells també ho tenen, serà molt fàcil. En canvi, si no, és com un poc complicat. Aquí vos pos les normes més bàsiques d'ús. Segur que si l'estàu utilitzant de manera intuïtiva llegireu això i direu ostres, sí, no m'havia fixat mai que si la preposició és així o això. Però bé, aquí teniu exemples. Un paquet de vídeos explicatius. Aquesta lot és molt expressiva i ho fa molt bé en el seu canal, té molts de vídeos. Si sou més visuals i vos entretén més aprendre així. Verbs pronominals són aquests que van sempre amb un pronom, per exemple, riure-se'n i coses així. Els he posat per aquí perquè heu de saber com s'escriuen. Heu d'evitar barbarismes. Per exemple, en castellà és caer-se, me he caído. En canvi, en català aquest verb no és pronominal, dius he caigut, no dius m'he caigut. Teniu aquí aquest. Diferències entre anar i anar-se'n i com s'escriu, que ho deim molt però no ho sabem escriure de vegades. Què més tenim per aquí? Els pronoms sempre és un tema com a molt conflictiu amb el català, perquè resulta que oralment ho hem simplificat moltíssim i ho deim de maneres bastant incorrectes i deim els i els donaré i jo què sé, i llavors resulta que no ho deim bé. Us he posat aquí una explicació senzilla, se pot complicar molt més el tema, però he intentat fer-ho el més senzill possible. Us recomano que
ho teniu imprès i cadascú se marca allò que digui, ostres, jo no sabia que això s'escrivia així, vinga, bum, m'ho marc. Ui, jo això no ho hauria dit així, i doncs m'ho marc. D'acord? Igualment aquí amb els exemples. Una cosa curiosa, per exemple, és que si tu dius compraré les tomàtigues, sí, les compraré. En canvi, si dius compraré tomàtigues, sense article és en compraré. Fixeu-vos, vols aigua? No, no en vull. No dius no la vull. Vols aigua? No du determinant, per tant, no, no en vull. Se substitueix pel pronom en, quan és indefinit. I després, com se combinen aquests pronoms que hem de saber escriure, vos he posat aquí dins un requadre perquè jo sé que això sempre és font de dubtes i complicació. Quan podem escriure li i quan és li. Tots dos existeixen, tots dos són correctes, però funcionen diferents. Li és un sol pronom, li enviaré el missatge, aquí li significa a ell o a ella. En canvi, li són dos pronoms, és el més i. Li enviaré és el missatge a ell, val? O a ella. Bé, aquí està explicat. Vaig un poc ràpid perquè no vull fer vídeos llarguíssims, mare meva, ja m'estic passant. Vaig a veure com és la tasca avaluable en aquest lliurament, que supos que vos interessa, i és una comprensió oral. He procurat que dels 4 lliuraments hi hagi una que heu d'entendre, una que heu d'escriure, una que heu d'entendre oral i una que heu de parlar. I d'això és un àudio molt curtet i després hi ha unes preguntes de comprensió sobre això. No té més secret. I que faceu el qüestionari avaluable, que també compta molt per la nota. M'atur perquè m'he passat molt de minuts, poseu-me a doble velocitat, ho dic massa tard, però qualsevol dubte que tingueu me contacteu i jo vos contestaré tot d'una. Adeu!